El jugador cec del partit, avui aquí en aquest duel de jesuïtes. Llàstima de la derrota, però heu portat moltíssima afició, suposo que heu contents aquesta nova edició de la Copa. Sí, la veritat és que un partit molt difícil que se'ns ha plantejat, sense el Punzola, el nostre millor jugador, però la veritat és que amb tot l'equip hem pogut fotre front per la gran part del partit i se'ns han anat una mica al final, però estic molt orgullós de l'equip. Què és el que ha mancat al final? Estàveu a poc, estava a 4, 5, 6 punts. Al final ha acabat de 19, jo crec que tampoc reflexa, no, el que s'ha vist al parquet. No, jo tampoc crec que ho reflexa, però crec que hi ha hagut moments de desconcentració on ens ha faltat connexió com a equip i ha sigut allò justament, i que l'altre equip hi fotia molta canya. Ara amb qui vols que guanyi la Copa Col·legial el Barcelona-Baitec, ara? La veritat és que no tinc ni idea, però... Algun amic que tinguis per algun col·legi? No, tots aquí, però bueno, a veure qui li vagi a Sant Ignasi. Molt bé. Moltes gràcies, merci.